Vostè, Tereu de Tràcia, accepta com a legítima esposa Progne? Sí, accepto. Vostè, Progne, accepta com a legítim espòs a Tereu? Sí, accepto. Jo us declaro marit i muller. Oh. Oh, Tereu. Digue'm. Si algú ha faltat una la meva germana, voldria que me la portessis. Sí o sí? Els teus desitjos són ordres per mi. Filomena! Oh, Tereu, què fas aquí? He vingut a buscar-te. La teva germana et troba a faltar. D'acord, doncs anem. Ah, Filomena! Com ha anat el viatge després de tantes setmanes? Ha sigut molt cansat, però estic bé. Quina sort que ja hem arribat a terra. Sí. Oh, Tereu, on em portes? Al lloc on viuràs molt de temps, Filomela. Ah, que bé. Progna, Progna! Què passa? La teva germana Què li ha passat? s'ha mort. De què? No t'ho puc dir. M'ha afectat molt. T'agrada? M'agrada molt. Quina carn és? És carn, que està bona. Molt bona. Aquesta és la carn! És el cap del meu fill! Us mataré a les dues!